una estona amb el Joan de Déu Prats, escriptor, bon dia i benvingut, que acaba de publicar aquest volum molt bonic i interessant, Guia de les criatures fantàstiques catalanes. Podríem dir que aquí hi trobarem una mica de tot, hi trobem des d'éssers mitològics que poblen la terra, el mar i el cel de Catalunya des de temps immemorials. I no sabria definir si és una enciclopèdia, si és un bestiari, si és un advertiment de tot el que podem trobar i del que pobla el país. Com l'has concebut, Joan de Déu? Segur que ho podeu trobar perquè sobretot és una guia i ja portem amb l'editorial Coma Negra com 9 anys i amb la Maria Padilla, que és la il·lustradora, que ha posat les imatges aquestes fantàstiques. I aleshores aquest és un compendi i una ampliació d'una mica aquesta feina que hem anat fent de recollir a l'imaginari català, com han somiat els catalans, i ho hem posat en aquest llibre. Escolta, però d'on surt tot aquest coneixement, tota la informació? Perquè està molt detallat cadascuna de les bèsties que hi apareixen. Sí, hi ha una feina de recerca i sobretot de recopilar i de recuperar tot el que havien fet els folcloristes i els etnògrafs del segle XIX, segle XX, amb Amades mateix, però moltes coses que han quedat antiquades o han quedat que se'ls havia de fer més brillantor. I a més hem incorporat les terres valencianes i les illes i aleshores hi ha un volum per imaginar i distreure's important. Esteu veient, mentre anem parlant amb el Joan de Déu, totes aquestes imatges, deies, la il·lustradora és la Maria Padilla, que realment ha fet una feina increïble. Quins orígens tenen totes aquestes criatures? En principi són les divinitats de lloc que hi havia abans del cristianisme, els genis de lloc que deien, els esprits de la natura que ha existit en totes les poblacions del món. Els japonesos les tenen molt actualitzades i ens arriben com a manga, però és de la seva religió, el sintoisme, i aquí es van convertir moltes en dimonis, quan la nova religió els va convertir en una mica diablots, però són una mica els esprits que feien fecundar la terra, la primavera, les aigües, els boscos, i aleshores això ha quedat després amb el somni dels catalans, el folklore, i ha quedat una mica amb les llegendes, les rondalles, els contes, però són les antigues divinitats del país. Les antigues divinitats del país que reivindiquem des d'aquí i que no sé si hi ha un moment de la història en què es produeix com una mena més de descreença de totes aquestes criatures. Vivim en un moment de descreença, que tot és eficient, eficaç, i aleshores ens falta aquest somiar. Però per això, una mica internacionalment, ara hi ha una tendència molt gran a intentar tornar a imaginar i somiar, perquè si no imagines, imaginaran per tu. Hem de pensar que són criatures bones o són dolentes? Antigament eren ambigües, com les persones, que tenim estones bones i dolentes, i el cristianisme les va disassociar entre àngels i dimonis. Aleshores, per això, moltes porten aquestes banyes de boc o aquelles paulles. Bueno, aquí tenim a la... Bé, aquí són els maneirons, ara sí que... Els maneirons, i tant. Sí, que aquests al tanto els has de portar amb un flasconet i si surten et volen canviar les pedreres de les muntanyes. I aquí tenim esprits del mar també, que si te'ls trobes poden fer tempestes o poden... I aquí tenim l'home d'escorça, que també és important perquè sobretot no li agrada gens que talin arbres. Com ha estat la coordinació a l'hora de plantejar no només la història de totes aquestes criatures, sinó també la il·lustració, perquè hi ha hagut també aquí una bona simbiosi? Totalment. El que passa que la Maria tenia la responsabilitat de dir totes aquestes criatures han estat ressenyades, però no han estat dibuixades, la majoria. Quina responsabilitat. I bé, és un joc, és una mica la nostra visió contemporània, sempre sent molt agafats a la tradició, però sí que ara potser s'imaginaran una mica la manera de la Maria, encara que hi ha altres il·lustradors i il·lustradores que també els interpreten, però sí, sentíem responsabilitat i una mica mirant les arrels d'aquests personatges li anava agafant la punta i li anava traient una mica el suc. A quines parts del país hi ha més criatures d'aquestes? O n'ubiqueu més? Una mica l'editorial ens va comentar que les fessin ben distribuïdes, que hi haguessin a gairebé tots els indrets i vam aconseguir que gairebé cada comarca... Podíem fer un altre llibre en què en sortirien més. Però que sí el que et puc dir és que a l'arc mediterrani, Catalunya, el País Valencià i les illes, de tota la península ibèrica és on tenim més criatures. Un es podria pensar que és al Cantàbric, que hi ha els boscos aquells,
doncs al Mediterrani és on en tenim moltíssims. Escolta, hi ha com a advertiment també que comentàvem en començar, si ens trobem una d'aquestes criatures, a quina ens hauríem d'abraçar i de quina hauríem de fugir? Les dones d'aigua són molt maques d'abraçar perquè són les que porten la primavera i fecunden els rius, i has d'anar al tanto amb el pàpum, que és un antic espantaocells que fins i tot va haver una revista a la transició que es deia El Papus, és la por més gran del país i et pot sortir a darrere d'un armari, sota el llit, a qualsevol lloc. Doncs aquest llibre també us l'estem recomanant avui a les portes de les festes de Nadal, Guia de les criatures fantàstiques catalanes. Hem anat veient algunes d'aquestes il·lustracions i aquí teniu la història de totes aquestes bèsties, criatures, digueu-li com vulgueu, però realment és un llibre d'èxit. Està entre els més venuts, oi que sí, Joan? Sí, estem contents. Esteu molt contents. Doncs nosaltres també d'haver-te pogut conèixer i entrevistar. Moltes gràcies i a continuar amb aquesta bona acollida. Gràcies. Que vagi molt bé, fem una petita pausa i de seguida tindrem l'oportunitat de conversar aquí amb la Bet Rodergas i amb la Carme Ruscalleda, que ens plantejarà un brou carregat de bones verdures també per desintoxicar una miqueta a tots els àpats d'aquestes festes. Tornem de seguida. Fins ara.